aquest pacte neix d'aquesta situació de crisi econòmica que estem vivint i de la necessitat d'ajuntar esforços, de la necessitat d'aquesta transversalitat d'actuació que tots els agents que estan actuant ja en el territori per treballar per la inclusió també, a part del pla, tinguin un pacte i es comprometin formalment a aquesta sortida, a treballar plegats per la inclusió social. I això vol dir que, en comptes d'anomenar-ho pacte contra la crisi, que algun ajuntament ha fet, li diem pacte per la inclusió, perquè el risc d'exclusió potser és de les causes més fortes que té una crisi econòmica com la que estem vivint. I per tant, aquest pacte el que ha de fer és posar tots els agents que actuen en el territori treballant per la inclusió, junts, en xarxa, treballant pel mateix, per intentar sortir de la crisi el més aviat possible i per intentar que a Sant Boi no quedi ningú exclòs. El nostre taller prelaboral és un taller que, com el seu nom indica, és prelaboral i el que està destinat és per persones amb malaltia mental greu o discapacitat superior al 33%, que són persones que necessiten reeducar els seus hàbits i les seves competències de cara a assolir un lloc de treball. Això implica que s'han de treballar una sèrie de competències i les treballem a partir d'una sèrie d'activitats. Aquestes activitats són jardineria, manipulats, són activitats de soldadura.
el nostre arbre, una mica tot, compacte, fort, fèrtic, ben productiu. Capacitats que hi ha en el món, en segons quines circumstàncies sentim que ho som i en segons quines circumstàncies sentim que no ho som.